Des del mes de setembre, un grup de gent gran de la Seu d'Urgell va cada setmana al Punt Òmnia de la ciutat per reciclar-se en continguts TIC. El curs és una demanda dels mateixos usuaris que necessitaven reforçar conceptes que havien après en tallers anteriors. Una mica és perquè la majoria d'ells igual l'han après fa bastant temps, la part més bàsica, i fa temps que no la fan anar, per exemple, algo tan simple com el canviar el color de lletra, per exemple, no? O fer una carpeta, o com fer una carpeta dins d'un pen. Llavors, el curs es tracta una mica d'això, de com repassar una mica tots aquests conceptes, no? Per tant, el curs és totalment obert. Jo sí que tinc una programació oberta, però sempre és depenent de les demandes i les preguntes que ells facin. Avui, per exemple, treballen als PICs i ho fan amb una recepta de cuina. Es tracta de casos pràctics que busquen que els alumnes perdin la por i puguin ser autònoms al posar-se davant d'un ordinador. Tot i que és un col·lectiu que no ha nascut en una era digital potent, però com deia abans, les ganes que tenen d'aprendre i la voluntat que tenen és immensa, llavors clar, els hi ajuda moltíssim. Crec que és una manera també de que ells tinguin aquesta sensació de que pertanyen, vale, a la resta de la societat, que són útils a la resta de la societat, de que no estan fora de, sinó que estan inclosos i que és una manera de treballar, no? Els alumnes tenen més de 60 anys i per la majoria el seu primer contacte amb les noves tecnologies va ser a l'Òmnia. Per molts, el factor tenir temps juga ara al seu favor i s'apliquen allò del sense pressa però sense pausa. Mira, tot és fàcil i difícil segons sobretot qui ho explica. Vull dir, l'Esther ens ho explica molt bé i sort hi tenim perquè he fet també algun altre curs fora d'aquí i la veritat és que ho han posat en un nivell que potser és el que toque, però no des del començament, i a mi ara el que m'interessa sobretot és fer les coses des del començament. Vull dir, no tinc cap pressa i m'estimo més anar fent a poc i anar-ho fent bé, i aquí és el que fem. Però ara em va animar les meves amigues, les meves companyes que ja venien, i sobretot perquè jo tinc un fill als Estats Units i per poder-me comunicar amb ell, per com de menys fer un correu i tornar aquell, o sigui, escriure el que jo vull dir i llegir el que ell em diu i enviar-li alguna fotografia. Això és, per això em vaig animar. A més de les ganes d'aprendre, aquests alumnes juguen ara amb un altre avantatge. La dinamitzadora de l'Òmnia de la Seu d'Urgell, l'Esther Collado, va ser guardonada el 2011 amb el Premi a la millor dinamitzadora d'Europa. Aquest curs es desenvolupa en col·laboració amb l'àrea de gent gran de l'Ajuntament de la Seu. Les dues entitats recullen les demandes dels usuaris i a partir d'aquí elaboren la programació del punt. Ja fa 6 anys que hi treballen de manera conjunta, com també ho fan amb la Regidoria d'Educació i el Consorci de Persones. Aquesta és, sens dubte, la filosofia de treball del Punt Òmnia de la Seu d'Urgell, buscar aliats al territori. Hombre, és importantíssim sumar esforços, doncs, perquè tothom pugui arribar. Sobretot, si tenim en compte que la paraula Òmnia significa tots, doncs, justament per això, no? Per arribar a tothom. Nosaltres mirem, de vegades és una mica complicat, però mirem d'arribar a la majoria de les entitats que hi ha a la Seu, com a les diferents administracions també, no? Per nosaltres és importantíssim fomentar la col·laboració, per tant, és algo que mirem de fer de manera contínua. No sé, crec que és algo que ja va innato dins de lo que és el projecte Òmnia. A banda de l'administració local, l'Òmnia de la Seu també col·labora amb una associació de dones, el Pla Comarcal d'Immigració, el Pla Educatiu d'Entorn, el Centre de Dia, dues entitats que treballen amb persones amb discapacitat i la Unitat d'Escolarització Compartida. I si no fos prou, també cedeixen el seu espai a l'Associació d'Empresaris de l'Alt Urgell o l'Escola Municipal d'Art. Un gran exemple de treball en xarxa que, sens dubte, acaba beneficiant el territori.